El nou model de pediatria del Departament de Salut, que preveu concentrar el personal del 80% dels centres d'atenció primària a un sol equipament, ha tornat a rebre la negativa del ple. La majoria dels grups municipals creu que la mesura és negativa per al Servei de Salut Pública i ha donat suport a la moció de la Federació d'Associacions de Veïns de Sabadell, que ha reclamat precisament el rebuig de l'Ajuntament a aquest model. El qualifiquen d'una nova retallada del sistema públic. El Partit Popular s'ha mostrat en contra del nou model de pediatria, però s'ha abstingut considerant que l'Ajuntament no té les competències necessàries per evitar-lo. També s'ha abstingut Esquerra Republicana, que insisteix que el nou model no implica una retallada o un perjudici per la sanitat pública, sinó que busca, davant la manca de pediatres, una organització diferent de la que s'ha tingut fins ara per donar un millor servei i atenció a la població.